Ferran! Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Recuperem este espai, esta finestra per a la informació esportiva, així a Telesafor, per a portar-los dia rere dia tot el que ocorre a la nostra comarca a nivell esportiu. Portarem de dilluns a divendres a esta mateixa hora tota la informació de tots els esports, començant pel futbol, pel bàsquet, però també pels esports minoritaris, l'atletisme o qualsevol pràctica esportiva que tinga lloc així, a la nostra comarca. Farem entrevistes, farem tertúlies i també estarem amb vosaltres per aportar-los de la forma més objectiva possible tot el que tinga que veure amb l'esport de la nostra comarca. Avui, i com cada dilluns, parlarem de futbol, d'un futbol que passa, com no podia ser d'una altra forma, pel que va ocórrer ahir mateix a Castelló, al Javier Marquina, en eixe resultat 2-3, on el Club de Futbol Gandia guanyava front al Castelló B. Comencem. I ahir va tindre lloc la jornada número 17 del grup 6è de tercera ref i, com veuen, els jugadors continuen demostrant dia rere dia que són uns professionals. A pesar de la dura situació que estan vivint a nivell econòmic, amb eixos prop de 4 mesos de deute que té la direcció esportiva i econòmica del club amb els jugadors i amb el cos tècnic, i també sumat a que cada vegada són menys efectius, recorden que falten dos jugadors, Javi Berenguer i Juanma, i tampoc està ni l'entrenador de porters ni el preparador físic i segon entrenador, els jugadors i el cos tècnic que encara està demostren la seva professionalitat mostrant-nos dia a dia, per una banda, que continuen entrenant com si fora l'últim entrenament i també que continuen jugant com si cobraren fins a l'últim cèntim. I la mostra, el que va ocórrer, com dèiem, ahir en el Javier Marquina. Un partit on segurament qualsevol haguera perdonat un resultat en contra dels blanquiblaus per precisament aquesta situació que estan passant. És més, el Castelló començava a avançar-se en el marcador, això del minut 7, un gol de penal de Mauri, que era provocat per una falta i un penal claríssim de Víctor Sánchez al davanter castellonenc. Doncs bé, recuperava el resultat i empatava a un Òscar Bertó, també de penal, un penal també completament just, però just abans de la mitja part, de nou Mauri posava el 2-1 al marcador. Un 2-1 que segurament haguera fet baixar els braços a molts jugadors i a un cos tècnic que no fora lo professional que són estos. I és que, sabent i recordant una vegada més esta situació, podrien haver-se deixat portar. Però no és així la situació, sinó que tot el contrari, Pablo Morgado en dos contres va posar el 2-3 per aconseguir una nova victòria i posar-se a tan sols dos punts de la zona de promoció. Estos són els 5 gols que es van viure ahir en el Javier Marquina entre el Club Esportiu Castelló B i el Club de Futbol Gandia. I el millor resultat que trauen d'esta situació és precisament la posició en la taula classificatòria que té ara mateix el Club de Futbol Gandia. Sèptim en la classificació, com dèiem, a tan sols dos punts de la zona que dona accés a jugar la promoció. Té ara mateix 25 punts el Club de Futbol Gandia, els mateixos que té el Torrellano, i ja per davant en eixa zona de promoció estan el Llevant, el Roda, el Patacona, etc. Per tant, sols dos punts
de diferencia para posarse en una zona privilegiada de la tabla clasificatoria para jugar a final de temporada esa promoción y un resultado que se han donat este cap de semana que son en gran parte, en gran mesura, beneficiaris d'eixa gran situació que té el Club de Futbol Gandia. Empatava el Roda i el Villarreal a un gols, també guanyava 1-0 el Llevant front al Patacona, victòria 4-0-0-4 de la Xeneta front al Rayo i Vence, empatava 0 l'Elx i l'Hèrcules en eixe duel a la Cantí, el Jove de Sant Vicent empatava 0 també front a l'Oriola, el Acero aconseguia guanyar 2-1 al Torrellano i també la victòria, que està com un tir, del Torrent, 0-2 en casa del Silla. Sobre la situació, precisament, de l'equip del Club de Futbol Gandia, del partit i de com vegem el futur més pròxim de la plantilla, hem parlat esta matí a l'entrenament amb Adrià Ferrandis. El sentim. Parlem ja amb Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. Uno compta amb victòria, 2-3 front al Castelló a domicili. Una victòria, jo crec, de casta, no? Com se'l diré, no? De treball i d'orgull. Treball i orgull és el que crec que aquest equip està demostrant des del primer dia que estem entrenant en pretemporada. Victòria més que merescuda, crec que l'equip durant la primera part inclús mereixia guanyar més que en la segon, crec que farem ocasions més que de sobra per anar per davant, no tindrem sort, crec que va ser el millor jugador del partit el porter d'Eix, sobretot en la primera part, i bueno, crec que en la segon part pues, arreplegarem el que havíem merescut, no? Durant aquest partit, durant l'anterior, tindrem encert, que ens havia faltat tres moments en altres partits, i bueno, per lo menos tancarem per un costat el debat de si ens falta gol, i per altre aconseguirem tres punts que ens dona pues, una alegria immensa i sobretot ens pues, dona molta motivació per a seguir treballant en el dia a dia, el veurem proper dels puestos capdavanters, veure que tenim una dinàmica positiva, que bueno, estem sumant, estem crec que sempre molt més proper de la victòria que d'altra cosa i bueno, molt content sobretot per els xavals, per com se llevan ixa losa, per l'alegria que mostraren després del partit en la victòria i bueno, a partir d'ara pues, a pensar en la setmana que ve. Al descans aneu 2-1 en contra, dius que inclús de forma injusta, seria un moment fàcil realment per a qualsevol en la situació que està vivint, dir, bueno, pues mira, saps què, pues una derrota més i mos quedem així, no passa res, i ningú haguera criticat, jo crec, ningú haguera dit, ala, estos, tot el contrari, ho hagueren entès, però vosaltres no, eixa part també forma, no? Eixa situació també forma part de vosaltres, el no rendir-vos mai, el no baixar mai els braços. Bueno, mos agraden criticar segur, perquè sempre mos critiquen, però no, nosaltres no treballem per això. Nosaltres el nostre missatge sempre és el mateix. Si en les circumstàncies en les que ens trobem, conforme estem treballant, hem decidit estar així. L'únic objectiu que tenim és guanyar, l'únic objectiu que tenim és competir. Nosaltres ja crec que no fa falta dir-ho, però crec que està més que demostrar que l'equip l'únic que vol és guanyar, l'únic que vol és treballar per aconseguir èxits i bueno, l'únic que volíem a la mitja part era reajustar un parell de coses, treballar pues bueno, mentalment per a que la falta d'encert no ens condicionara i bueno, crec que l'equip si algo té és que París Rocky, no? El pots tombar i mai arribes al knockout en ell, o sigui que és per a llevar-se el somero. I ara un altre rival complicat, jo crec que a casa és més factible vèncer que al seu camp, però que no deixa de ser complicat. Què esperem d'este cap de setmana front al Patacona? Pues és un equip que, com tu has dit, té un molt bon treball defensiu, és un equip que costa molt fer-li ocasions de gol. És cert que el seu camp condiciona molt, però esta setmana juga en el Ciutat de València contra el Llevant i jo estic aquí en directe veient-los i van mereixer inclús guanyar. Perdre no mereixeren. Tingueren ocasions molt clares durant la segon part de la contra, en situacions d'estratègia i bueno, Levante crec que en la segon part sols tingui aquesta ocasió clara de gol, la va materialitzar, però bueno, que és de veure que el Patacona és un equip molt difícil, que està on està de forma merescuda, que ningú li ha regalat res, que a priori era dels plens candidats a descendir i crec que ha demostrat de sobra que no ho va fer i que a més va ocupar una plaça d'honor segur. Dos puntos per a la zona de promoció. Ostres, m'imagino que orgull, no? Complir total per als jugadors, un poc el que deies abans, però és un missatge també, no?, a la ciutadania de que no anem a baixar els braços, com dèiem abans. Orgull i responsabilitat, perquè nosaltres és un repte importantíssim el que s'hem marcat. Crec que pot ser que estiguem locos i estigui lluny del nostre alcanç, però des de luego torna a repetir-ho. Sabem conjurar que si s'han quedat així és per a guanyar tots els partits que puguem jugar. Este és un d'ells, anem a intentar guanyar-lo. Anem, pues bueno, si ho aconseguim,
Si entre fuz mes podremos seguir somiant i bueno, lo únic que volem és seguir allargant el nado, eh? Estem parlant sempre del barco, de que si està a la deriva, de que si el símil és molt fàcil. Si estem així, esperar que el barco arribi a port i anem a intentar que arribar quan antes i que l'equip mostre des de luego l'orgull, el treball i com representa esta ciutat, no? Que des d'ací pues vull que aprofitar-ho, no? Que per a no sé si demanar, no, però sí reivindicar que este equip està representant a esta ciutat, està representant a, pues, a totes les institucions d'esta ciutat, crec que d'una forma més que meritoria, i bueno, des d'ací pues, que d'una manera o altra pues, arrimen l'ombro entre tots, que no sé si salvar, però sí que ens ajuden a eixir d'esta situació, perquè crec que l'equip ho mereix, crec que està demostrant més que orgull, més que garra, sobretot l'orgull que tindria que tindre esta ciutat per nosaltres, i bueno, espero que entre tots traguem això davant i que estiguen tranquils que nosaltres encarreguem de treure avant la part esportiva. Bendita locura. Bendita locura. La veritat és que aquests xavals estan molt locos, ens estan pegant la locura i bueno, Einstein dient que estava loco, no? Els grans genis estaven locos hasta que aconseguiren el que buscaven i entonces passaren a ser genis. Bueno, no sé si serem genis, però des de luego el que estem treballant és per a ser eterns. Aquesta frase sí que la gasto jo molt, que en història passen tots els que passen per un puesto i eterns són poquets dels que passen, no? Entonces crec que aquesta situació ens ha deixat un repte molt bonic i una situació idílica per a intentar ser eterns en una ciutat com és Gandia. I un dels grans protagonistes del partit d'ahir va ser, sense dubte, el primer golejador. Òscar Bertó anotava el primer dels gols, obria la llauna, això sí, a més, després de tres partits, sense anotar ni un sol gol en blanc i blau, Òscar Bertó, com diuen, obria la llauna per posar el primer gol i de penal. Precisament amb ell, i després de dos titularitats consecutives, volien saber com es troba el migcentre Gandia. Sentim Òscar Bertó. Hablamos ya con Óscar Bertó, goleador de este fin de semana, que ha recuperado la titularidad en estos dos últimos partidos. Bueno, imagino que te habrás visto mejor ayer contra el Castellón que en el partido anterior contra el Ibi. Sí que es verdad que el día del Rayo Vence me costó un poquito porque llevaba tiempo sin jugar y tal, pero ayer me noté bastante mejor. También es verdad que el campo era un poquito más pequeño que este, pero bueno, cogiendo sensaciones buenas y a lo que venga. Y cogiendo también importancia y peso en el vestuario, yo creo que ya lo tenías, pero se demostró más ayer, pues bueno, lanzándote a tirar un penalti, habiendo también lanzadores muy buenos. Fuiste tú el experto, ¿no?, ayer para anotar ese primer gol. Bueno, estaba Pablo en el campo, estaba yo, estaba no sé qué más, estaba Salva, Gorcha, y ¿quién lo tira tal? Y dije, no os preocupéis, darme el balón a mí, yo lo tiraré. Y lo tiré y tuve la suerte de meterlo, también podría haberlo fallado, pero bueno, me salió bien. Bueno, ¿cómo fue el partido? Un partido, me imagino que un poco loco, pero donde la victoria fue muy merecida, ¿no? Sí que es verdad que la primera parte, pues el dominio fue nuestro, pero apenas llegándonos a la portería ellos nos hicieron dos goles, uno de penalti y luego pues un fallo defensivo que tuvimos todos. Y bueno, el partido yo creo que lo tuvimos bastante controlado, sí que es verdad que luego en la segunda parte ellos al final por necesidad se vuelcan a atacarte y a crearte peligro, pero bueno, supimos sufrir, acabar jugando bien y los tres puntos nos los trajimos a casa que ya nos tocaba fuera de casa ganar otro partido. Estáis a tan solo dos puntos ahora mismo de la promoción, casi que yo me preferiría no mirarla, ¿no? Más que nada porque ir a partido, pero dice mucho y muy bien de vosotros que estéis ahora mismo en esa situación por lo que estáis pasando. Bueno, al final nosotros somos profesionales y, por ejemplo, yo personalmente a mí no me entra en la cabeza salir a un campo de fútbol y dejarme llevar o pasearme. Al final salgo, bueno, salimos todos, que lo estamos demostrando, a tope, por los tres puntos siempre, pase lo que pase, y esperemos que bueno, que podamos contarlo a final de año todo esto como una anécdota. ¿Te has sentido como que te has reivindicado en estos dos partidos para intentar sumar más minutos? Bueno, yo al final no creo que tenga que demostrar nada a nadie. El míster ya sabe lo que yo le puedo dar dentro del campo y lo que no. Y si al final él decidía en estos últimos partidos que no tenía que entrar, pues no tenía que entrar. Y ahora pues he tenido la suerte de enganchar dos partidos seguidos. Y pues bueno, a continuar y a ver si hay suerte esta semana otra vez. Y este es el gran partido, el gran cap de semana que ha viscut el Club de Fútbol Gandía en lo puramente esportivo, después de la gran victoria 2-3 frente al filial del conjunto orellut, frente al Club Esportivo Castelló B, a més a domicili, en el Javier Marquina. Per davant, una semana de entrenamientos y el proper diumenge a les 4:30 de la vesprada,
tornem amb l'horari vespertí dels diumenges, tornarà el Club de Futbol Gandia al Guillermo Laue front al Patacona. Recorden que l'anada va vèncer el conjunt valencià per 1-0 en el seu camp i ara és moment de tornar-li aquest resultat i aconseguir una victòria i sobretot és moment de que tota l'afició apoye a jugadors i cos tècnic del Club de Futbol Gandia. Fins ací fem esport, demà tornem, com sempre, a partir d'ara, com tots els dies, ací a Telesafor. Demà serà moment de parlar de bàsquet. Disfruten del dia i fins demà.